Bon dia, senyor Vives. He tingut l'oportunitat de pegar una miradeta a centenars de reaccions que s'han produït a les xarxes socials a partir de la presentació d'aquesta proposta del Partit Popular i la veritat és que m'he quedat bastant sorprès de veure la pràctica unanimitat que hi ha hagut entre la gent, sobretot la gent jove, en considerar-se realment indignats perquè el Partit Popular torni així a presentar i a posar damunt de la taula el mateix conflicte de tota la vida. Es tracta de tornar 40 anys enrere, de tornar a dividir la societat valenciana en batalletes estèrils i de tornar a posar, les vísceres per damunt de la raó per a no parlar d'aquelles coses que realment importen. I ja està el Partit Popular així, torna-li la trompa al xic. Lo important seria parlar d'aquelles coses que realment importen, parlar dels índexs de misèria que han deixat vostès en aquest país, de parlar de la marginació perpètua que patim els valencians per part del govern de Madrid a l'hora de fer el repartiment de poder, a l'hora de fer el repartiment dels diners. Vostès a minut així han tornat a tirar una cortina de fum per a que no parlem de com el seu amic Rajoy, per exemple, no mos retorna prou diners per a poder pagar la sanitat, l'educació, la dependència, aquelles coses que realment importen, i vostès estan així, torna-li la trompa al xic. El que plantegen avui així, senyories del Partit Popular, el que plantegen avui així no és un debat filològic. La filologia, aquest tema ja fa molts anys que el té clar. El té clar la filologia d'ací, la filologia de la RAE, la de Madrid i la de qualsevol altre lloc del món. El que plantegen vostès així és l'intent de trencar un pacte polític que es va fraguar als anys 90, un pacte polític que va impulsar el senyor Eduardo Zaplana, que pretenia acabar amb el conflicte, un pacte polític que va donar lloc a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i que va ser realment una aposta decidida del Partit Popular. Des d'aleshores, el PP ha posat tots i cadascun dels presidents que ha tingut l'Acadèmia Valenciana de la Llengua amb els criteris polítics que a vostès han cregut convenients. Després van fer un estatut, vostès van impulsar un estatut a l'any 2005 en què li donaven rang d'institució normativa a la mateixa Acadèmia Valenciana de la Llengua. Senyors del Partit Popular, vostès van parir l'acadèmia, vostès van parir l'estatut. Compromís llavors no existia. Ni existia Podemos, ni existia Ciudadanos. Nosaltres no vam participar de la creació de l'acadèmia, no vam participar de l'impuls de l'Estatut, no vam posar a cap president ni a cap presidenta de l'acadèmia. Era una cosa seua, que la van fer vostès. Alguns com jo mateix van ser crítics amb la creació de l'acadèmia, però sempre, no obstant això de ser crítics, hem demostrat que acatàvem el que diguera el nostre Estatut, i que a més reconeguem el treball en positiu per la llengua que ha fet l'Acadèmia Valenciana de la Llengua durant tots aquests anys. I el que és més important, reconeixem la disminució del vell conflicte estèril que ha hagut des d'ençà, en part, gràcies a la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que per cert van crear vostès. Saps què passa? Que Compromís no som gent sectària. I de la mateixa manera... De la mateixa manera que reconeixem la bona feina feta per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que va crear el senyor Eduardo Zaplana, que reconeixem com a positiu també, reconeixem com a positiu el decàleg d'àrees del Maestrat que va crear el senyor Francisco Camps, o la normativa d'ús de la llengua de l'Ajuntament de València que va crear en el seu dia la senyora Rita Barberà i el senyor Vicente González de Lizondo. També reconeixem, per exemple, que vaig al Partit Popular Europeu i li faci un homenatge en el Parlament Europeu al mallorquí universal del segle XIII, el senyor Ramon Llull, perquè des de Compromís no són gent sectària. I reconeixem les coses quan estan ben fetes. Les iniciatives interessants les reconeixem fins i tot quan venen del Partit Popular. Ara bé, si ha arribat a aquest punt, vostès volen renegar de totes aquelles coses bones que d'alguna manera vostès van impulsar, si ara vols vindre el Partit Popular així i dir que anem a pegar-li patar a l'estufa i que de tot allò que van dir
de intentar acostar posicions, d'això no n'hi ha res, si ara vostès el que volen és seguir una línia dura a l'estil de Le Pen o a l'estil de Trump, si vostès el que volen vindre així, en aquests moments, vostès volen seguir així una nova línia basada en dividir a la societat, basada en les desconfiances amb els nostres veïns del nord, si vostès volen vindre així a dir i a pensar que la nova línia del Partit Popular és que el riu Sénia serà el riu Bravo i el mur que el paguen els catalans, els desitjarem molta sort en aquesta escomesa i en aquesta via que vostès volen reforçar. Els desitjarem molta sort, per exemple, que vagin vostès, senyora Bonic, el seu nou amic, el senyor Albiol, el xenòfob senyor Albiol, i li diria que el Partit Popular de la Comunitat Valenciana a partir d'ara vol fer neteja i vol tractar els catalans igual que el senyor Albiol tracta els romanesos o els àrabs. Seria molt interessant. Vaig i a veure com li ho explica. També podrien anar i explicar als seus militants i als seus votants que parlen valencià dia a dia, que parlen la llengua que els han ensenyat sa mare i que no tenen ninguna vergonya de parlar-la, a veure com van, a veure com van, i els expliquen que parlar valencià és una vergonya i un defecte, com diu la senyora Maria José Català. O van i els expliquen que el valenciano aísla i tensiona, com difonen els partits, els perfils oficials del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Vagin i expliquen això als seus votants i als seus militants. Però recomanaríem, senyories del Partit Popular, que si volen trencar els seus propis consensos, que no vinguin així a marejar, que facin un congrés, facin un congrés i a comptes de presentar candidats únics i fer votacions a la búlgara, vagin i debatisquen d'aquestes coses. Li expliquen als seus militants, als seus alcaldes, als seus regidors, als seus votants que parlen valencià dia a dia, que ja no n'hi ha espai per a ells des de la nova política de búnquer que el Partit Popular està preparant. Però això és cosa de vostès, podrien anar i ventilar els seus assumptes dins de casa i no vindre així a la casa de tots els valencians a marejar conforme estan fent este matí. Nosaltres, la gent de Compromís i del Botànic, estem així per a fer una política d'unir i no de separar. Estem així per a tendir ponts dins de la societat valenciana i tendir ponts també amb els altres pobles i no per a fer demagògia barata enfrontant a la gent. Pensem que les llengües i les identitats són per a entendre'ns, per a compartir, per a créixer. Senyories del Partit Popular, per a créixer. Amb aquesta esmena que hem presentat, els demanem que es comporten, que voten si accepten el seu propi consens, senyories del Partit Popular. Voten aquesta esmena i accepten el seu propi consens. El consens estatutari que va proposar, que va donar a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua el poder normatiu sobre l'idioma, i també hem ficat dues esmenes més perquè demostren si realment els importa l'oficialitat del valencià a Espanya i a Europa, que són les institucions on estem i que estem pactant a tocateja. Senyors del Partit Popular, ara mateix els donem des de Compromís l'oportunitat d'acceptar aquesta esmena. Els demanem que l'accepten i així que sumen al consens que els demanda des de fa molt de temps la societat valenciana. Una societat que està totalment farta de batalles estèrils com la que estan plantejant vostès així avui. Rebutjar aquesta esmena, senyories del Partit Popular, és tornar a la soledat del búnquer amb l'única companyia de Donald Trump i Carles Recio. De vostès depèn. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal.